El Bicibús és una iniciativa que va néixer fa uns 2 anys a Vic per fomentar l'ús de la bici entre els més petits. Des d'aleshores s'ha anat expandint per diverses ciutats del territori amb èxit a través d'una 60ena d'escoles. Un dels principals objectius, a més de motivar més gent a moure's de forma sostenible, és fer que les ciutats treballin amb l'objectiu de millorar la seva infraestructura per a les bicis. El Bicibús sorgeix a partir d'aquesta necessitat que tenen moltes famílies i molts infants d'arribar a l'escola en bicicleta, i com actualment no hi ha bona infraestructura ciclista a molts municipis, doncs és una manera de fer-ho de manera segura, no? I també de manera divertida. Llavors, mentre anem fent el Bicibús, el que ens encantaria és que aquestes ciutats on anem pedalant puguin crear infraestructura segura per arribar en bicicleta a l'escola. Ripoll no és un poble on la mobilitat en bicicleta laboral i escolar sigui molt habitual, i per tant la bici es fa servir molt per cap de setmana, i fins i tot els pocs carrils bicis que hi ha són més pensats en clau turística que en clau d'això. Segurament caldrien coses petites. Avui mateix per travessar el Cap és un lloc on hem hagut de baixar de les bicis perquè és un pas d'Ebre i no es pot circular amb la bicicleta. Segurament petites actuacions en llocs claus serien perfectes, i sobretot que els veïns s'acostumin a que molts dies a la setmana hi ha molts nens i molta gent que se'n va a l'escola, que se'n va a treballar en bicicleta, i això serà un gran pas. Des de l'Ajuntament de Ripoll veuen amb bons ulls la iniciativa i estaran a l'expectativa de possibles necessitats per millorar la circulació en bicicleta a la vila. Des del consistori es vol que altres escoles també assumin el Bicibús. Ara, un cop havent iniciat aquesta proposta, d'aquí del Maragall, les altres escoles aniran podent veure i per tant perdran les seves pors, els seus dubtes. Com que cosa nova sempre genera dubtes i pors, i veuran que és fantàstic aquesta modalitat, i espero que s'hi sumin molt ràpid. Aquesta iniciativa té lloc els divendres. Els infants s'organitzen a través de l'AFA de cada centre, en diverses rutes que acaben a l'escola, en aquest cas al Maragall, l'escola pionera a Ripoll. Aquesta primera edició ha comptat amb uns 25 nens i nenes, un 10% dels alumnes del centre, i de cara a finals de curs esperen haver-n'hi sumat uns quants més.